hem plantejat que hi havia dos defectes formals a la demanda que havien interposat la, la suposada propietat de l'immoble. Un d'ells era que no havien demandat a, a una associació, que és l'Ateneu Flor de Maig, que està utilitzant l'immoble i que és perfectament conegut que, per la demandant que està utilitzant l'immoble. I una altra excepció processal que hem alegat és la inadequació del procediment. Què vol dir això? La demandant considera que les persones i les associacions que estan utilitzant l'immoble ho estan fent sense pagar renta i sense pagar títol. Vale? Què passa? Això pot ser dos tipus de figura jurídica. Una, el precari, com diu la demandant, i una altra és el comodato, que és la mateixa figura però subjecta a una limitació temporal, que és el que hem al·legat. Els contracta, pel qual l'Ajuntament cedia a la Flor de Maig l'ús de l'immoble, estaven subjecta a una limitació temporal. Eren per un temps determinat. Després s'anaven prorrogant, però estaven subjecta. Alhora, el contracte pel qual l'Ateneu Flor de Maig cedia a rang l'ús de l'immoble era també per una limitació temporal, subjecta a l'aprovació de l'Assemblea, any rere any, però també subjecta a una limitació temporal. Què passa? Això no es pot dilucidar en un procediment tan ràpid com és el que plantejava l'actora. Nosaltres plantegem que el procediment correcte és un judici ordinari que té molt més lent, que és molt més complexa i que ens dona peu a poder defensar millor les posicions tant de l'Ateneu Flor de Maig com totes les associacions que fan ús del mateix. Ara mateix la jutgessa ha decidit que en el mateix acte ni en sentència podia resoldre això, ha decidit suspendre el procediment per dictar una resolució en la que digui si ens dona raó o no ens dona raó a les excepcions processals que hem plantejat. Una és inadmetre la demanda, una altra és donar un termini a la demandant perquè rectifiqui les errades que ha comès i clar, si inadmetre la demanda vol dir que estem a zero. Vale, que han desestimat tot, que hem guanyat, bàsicament. Si li donen un termini a la demandant, pues veurem a veure què fa la demandant. Però en qualsevol cas, el que significa això és que durant un bon temps podem estar tranquils. Olé! Sí que es pot! Sí que es pot! Sí que es pot! Sí que es pot! Sí que es pot!